Coneix el món de l'ensenyament a Parets amb el programa rap107.edu, els dissabtes de 10 a 11 del matí. Hola, molt bon dia, benvinguts i benvingudes al programa rap107.edu. Avui és dissabte 7 de maig del 2022 i estem en directe des de la ràdio de Parets del Vallès per oferir-vos un programa de ràdio infantil i educatiu que us acompanyarà des de les 10 fins les 11. Aquí, des de la ràdio del nostre municipi per a tot el món mundial. Tenim també ràdio online a través de la nostra pàgina web, www.rap107.fm. Tenim un canal de YouTube, que és Ràdio Streaming Parets, des del qual podeu veure el nostre programa. I a més, els dilluns el podreu escoltar a partir de les 9 del vespre en diferit. 13 temporades al vostre costat fent el programa rap107.edu. El meu nom és Miquel Pérez i és un plaer acompanyar-vos cada setmana fent el que més ens agrada, com és fer ràdio. I avui en el nostre programa tenim molts convidats i moltes convidades. I és que, com sempre, els protagonistes i les protagonistes són els nens i els locutors i locutores. Saludem a tots els que han vingut avui. Hola, bon dia. Hola. Hola. Bon dia. Hola. Hola. Saludem també a la nostra companya Núria, que avui ha vingut. Bon dia. Bon dia, bon dia. Bon dia. Com estàs, Núria? Bé, molt bé, amb ganes de tornar Bon dia. aquí. Bon dia. En directe. Bueno, en directe, sí. Feia dies, que no perquè venies. a casa, molts dies. La situació epidemiològica sembla ser que ha millorat i podem avui tenir doncs, més nens aquí i més persones. No va llover. No va llover tampoc, així que tot és positiu avui, fa un dia fantàstic. Anem a començar amb les presentacions. Comencem amb un noi que ha vingut i que va venir quan era molt petit, però ja gairebé ni se'n recordava d'això de la ràdio. Presenta't tu mateix, vinga. Hola, bon dia. Em dic Adriel i m'agrada escriure llestres de regals. A l'Adriel li agrada molt escriure. I per què els regals, Adriel? No t'escolto, Que per què t'agrada escriure llistes de regals? perquè m'agraden molt els joguets. Molt bé. Tenir moltes joguines és molt important, sobretot per als nens, Vinga, al costat de l'Adriel tenim a un nen que és locutor habitual del programa. Endavant, presenta't. Hola, soc Eiden. Què tal, Eiden? Bé, Qui bé ens ha acompanyat, no? Qui t'acompanya, Eiden? Hugi i Kissy. Com? Hugi i Kissy Missy. I qui són aquests dos? Muñeco maldito que te van a asesinar a la noche. A mi o a tothom? A Toto. Que són d'uns dibuixos animats? No. De un juego de miedo que te mata. Ai, Dios mío. Que ya han sacado el 2. I com els has aconseguit, aquests ninos? Comprándolos. Este me lo ha caído el ratoncito. El ratoncito Pérez te'ls ha portat? Y este, Però al micro. este me lo ha traído el ratoncito y este me lo ha comprado. I de quin color són? A veure... Azul y rosa. Són xulos, M'agrada. Seguim amb les presentacions. Endavant, et toca a tu. No voy a hacer. Hola, em dic Víctor, tinc 9 anys i vaig a l'escola Lluís Piqué. Què tal, Víctor? Molt bé. A tu t'agrada això d'escriure? Sí, Què escrius habitualment? redaccions. Ah. Moltes gràcies, Víctor. I al costat del Víctor, la nostra locutora, habitual. Hola, bon dia, soc Aina, tinc 9 anys, vaig a l'escola Nostra Senyora de Montserrat i jo també solo escriure redaccions, però el que més m'agrada són escriure històries de terror, històries normals i les presentacions que després tindré que exposar. Una de Hugi Hugi. Històries de terror, Dios mío. Una con Hugi Hugi. Kissy Missy asesinando ya de miedo. Ai, Dios mío. Bé, doncs, com ja ens han dit els nostres petits locutors i locutores, avui el tema serà l'escriptura. Parlarem d'escriure, i és que a l'escola escrivim molt i és important això d'escriure.
Oi que sí, Núria? Això d'escriure ja s'ensenya des de ben petits. Molt, molt. Jo penso que és un aprenentatge, això que esteu aprenent o que fa poc que heu après a escriure, a vegades una mica rotllo, però la veritat és que és molt important. Mireu, jo m'he fet un petit llistat de quan pensem en escriure, a vegades pensem en contes, o en novel·les, o en poesies, però també podem pensar quan escoltem una cançó, té la lletra i algú l'ha escrit. I quan veiem teatre, algú ha escrit l'obra de teatre, i quan veiem una pel·lícula, algú ha escrit una cosa que es diu el guió de la pel·lícula. I quan anem a una reunió, quan som més grans, preparem el guió de la reunió, i quan volem preparar una cosa, l'escrivim, i quan volem fer la carta dels Reis, com has dit tu, l'escrius. I nosaltres, que som més grans, quan hem de preparar un viatge amb tota la família, o hem de comprar, també fem llistats. Vull dir que escrivim sempre és necessari saber escriure i poder-ho fer. I avui en dia amb el mòbil escrivim moltíssim, amb els whatsapps, amb els correus electrònics, amb les tablets, i per fer el programa d'avui doncs s'ha d'escriure el guió del programa, com ha dit la Núria, també si fas una pel·lícula. Sí. Doncs mireu quina cançó més xula que ens ha preparat la Núria. Ja sabeu que sempre comento que trobo sempre cançons de la Dama i Gilabert que tenen a veure amb el programa, i aquesta parla de l'abecedari. Evidentment, l'abecedari és important per poder escriure. I també dir-vos això, que si busqueu, això ja ho vaig dir una altra vegada, però com fa molt temps igual alguns no ho heu sentit, aquesta cançó es pot trobar a YouTube en un vídeo en què ballen unes nenes que algunes són d'aquí de Parets. Ah, sí. Ara ja s'han fet grans, però perquè ja té bastant temps aquest vídeo. Però és divertit i xulo, de la Dama i Gilabert. Doncs l'alfabet. Us sabeu l'alfabet vosaltres? Sí. Vinga, comencem, va. A. B. Quiet, s'ha quedat quiet. Potser és petit, no? És petit, potser. Digues. C. D. C. Ja l'he dit. D. E. E. F. G. H. I. J. K. O. L. L. M. O. N. N. Ara sí que va la O. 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 P. P. Q. R. S. T. Ho acaba de dir la cançó. U. U. V baixa. E. B. Do. W. Ara B alta. la X. X. Y. Z. I la última, la Z. Ui, l'alfabet s'ha de memoritzar, és important saber-se'l. Bueno, comencem amb repassant una miqueta què és el que més us agrada. Aina, tu que ens has dit històries de tot tipus, explica'ns una miqueta. Pues a mi m'agrada escriure sobre, per exemple, els somnis que he tingut, però els més normals, perquè, per exemple, tinc alguns somnis una mica estranys. Escrius sobre els teus somnis? Sí. Oh. Per exemple, l'altre dia a l'escola vam fer una cosa que era escriure històries de terror i després l'explicàvem a la classe. Que xuli. I jo no tenia ni idea, però després se'm va ocorrir, perquè jo tinc molt mala pata, perquè els bons sons no els recordo quasi mai, però les pesadilles aquestes, els malsons, sempre els recordo. Sí, és veritat. Llavors, el malson el vaig escriure i la meva història va quedar bastant bé. I el Víctor ens ha dit que escrivia redaccions a l'alcole, normalment. Sí. I de què són aquestes redaccions que us fan fer? De faules. I t'inventes una faula, per exemple. Sí. Què és una faula? És com un conte? Sí. Però té com Més o menys. fa com un aprenentatge, no? També, com un missatge. Sí, al final de tot. Al final, no? I te les inventes tu? A vegades me les deixen inventar i unes altres no. Molt bé. I Leiden, tu què escrius en el col·le? Escriu coses... Quan llegim un llibre a la meva classe, fem la fitxa. Ah, i també s'ha d'escriure, és veritat. Això també ha de quedar registrat. Y en la meva casa estoy haciendo un libro de Hooky Cookies y aún me falta escribir. Ah, bueno, però importante, ¿eh? Y también he hecho los dibujos. Hola, molt bé. Adriel, explica'ns aquella llista que fas de joguines. A veure, quan la fas?
El meu cumple, a Nadal i als Reis. Toma ja. I pel teu sant no la fas, també? No. I suposo que has d'escriure molt bé perquè entenguin, no? Perquè imagina que demanes una cosa i l'estàs escrivint i no s'entén. Sí. Com és la teva lletra? S'entén? No s'entén? La fas bé? No molt bé. No? Et costa una mica? Sí. Jo quan era petit també em sortia malament, la lletra, i feia molta cal·ligrafia. Sí. Jo ja anava els dies de festa, ens feien anar a la meva escola, Què dius? ens feien anar el dissabte al matí A fer a cal·ligrafia? fer cal·ligrafia. Però a més, contant historietes, la fèiem amb unes plumes i que es trencaven amb la tinta que es tacava, vull dir que no té res a veure, mare. Bueno, tampoc és una mala idea, això de... Home, al cap de setmana jo crec que no. Que pereza. Això. Però sí que escriure i fer bona lletra s'està perdent, això, Sí. Aina, Que jo al principi feia molt mala lletra, però just l'any passat, a tercer, em vaig tenir que espavilar un munt perquè si no, no aconseguia el boli blau. És a dir, que els que aneu a segon podeu ja espavilar a fer bona lletra. és a dir, que si fas bona lletra aconsegueixes un boli. Sí, aconsegueixes fins a tercer, escrius tot en llapis. I corregir tot això amb boli blau, verd, no, amb vermell i verd. Jo havia segundo. Claro, Pues- ara. A tercer hi ha una cosa que es diu el boli blau, que és quan comences a escriure en boli els anunciats de les coses i així. I tens que fer molt bona lletra perquè te'l donin. Víctor, com és la teva lletra? Explica'ns. Bona. Sí? Sempre la fas bé? Sí, a vegades... Amb les presses, no, potser? Sí. I què escrius, amb boli o amb llapis? En llapis. Encara en llapis, no? Sí. Tens ganes de passar-te el boli? Bueno, ens deixen boli, però jo prefereixo en llapis. Per què, Perquè després es pot esborrar. Sí, hi ha molts nens que els hi passa això, que prefereixen el llapis per això, precisament, A veure, explica'ns una miqueta, tu. Eiden, A mí me sale la letra regular. ¿y eso por qué? No sé. ¿Porque eres un poquito nervioso? No, porque cuando comienzo a escribir se me mueve la mano de un lado al otro. Porque estás ahí nervioso, perdido, ¿no? Estás pensando en tus bichos estos, que t'estan ofegant, O es porten bé amb tu, es porten bé. Molt bé, doncs, Adriel, amb quina mà escrius? A veure, amb quina mà? És que mai m'acordo. A veure, ensenya'ns la mà amb la que escrius. A veure, ensenya'ns la mà. Crec que amb la dreta. Nosaltres t'ho direm. A veure, la mà, quina és? No ho sé. No, però amb quina mà escrius? A veure, si ara et donessin un boli, dona-li el boli. Que escrigui. A veure... Mira, s'ha passat directament el boli a la mà. Quina mà és aquesta? La dreta, La dreta. Has provat d'escriure amb l'esquerra alguna vegada, Adriel? Sí, però no em sortia gaire bé. Això passa, això passa. I tu, Eiden, amb quina mà escrius? Con la dreta. Sí, també? I tu, Víctor? Amb la dreta. I l'Aina? Amb la dreta, però he fet la prova d'escriure amb l'esquerra. I tu, Núria? Amb la dreta, també. Bueno, jo també tinc una edat de que ens feien escriure en la dreta sí o sí. O sigui, si algú començava a escriure en l'esquerra i no et deixaven, vull dir que igual... A mi em va passar, jo escrivia amb l'esquerra i em van obligar a canviar-me a la dreta. Jo possiblement hagués acabat escrivint en l'esquerra si m'haguessin deixat. Pues jo escrivia amb l'esquerra i em van obligar a la dreta. I això no és No és bo, bo. no, que va. No és bo, Feu còpies en el col·le? Copieu? No. Quan us diuen, vinga, ara heu de copiar aquest text. Jo sí. Sí. I com ho vius, això? T'agrada, Adriel? Quan heu de fer una còpia? Sí, perquè no tinc que inventar-me res. Bueno, és veritat, també vas copiant. També és guai perquè així almenys et vas fixant amb la lletra. I l'Eiden, es copia alguna coseta? Sí. T'agrada copiar? Sí. Per què? No sé, però sí. Sí, però sí. I tu, Víctor? Sí, fem còpies. Moltes? Llargues? Curtes? Llargues. I de què són normalment aquestes còpies? De contes. Tu saps que quan abans algú es portava molt malament li deien ara copiaràs la pàgina 3 vegades. Ho sabeu, això? Sí. O hauràs de copiar No. aquesta frase
me portaré bien en clase, l'has de copiar 50 vegades. Sabeu això que es feia en el col·le? hermano un día copió. ¿Cómo? Mi hermano un día copió en mi casa. Al micro. Mi hermano un día copió en mi casa Sí, 60 páginas. 60 pàgines. Perquè què havia fet el teu germà? No sé. Nada bueno, no? Nada bueno. Aina, digues. Sí, ara li baixo. Digues. Pues jo sí que faig còpia a classe, però no perquè em porti malament, sinó, per exemple, perquè en els llibres surt ara tens que copiar el requadre tal, i que és la teoria de lo que ens estan ensenyant, i llavors la copio. I a mi m'agrada més inventar-me coses, però està bé perquè és perdre el temps de classe i escrius amb boli. Últimament, clar, amb les noves tecnologies, també es pot copiar amb ordinador. Què us agrada més, escriure amb ordinador o escriure a mà? Vinga, que cadascú ens expliqui una miqueta la seva experiència. A mi, per exemple, jo escric molt amb l'ordinador, però quan agafo el boli o el llapis i escric, dic, uah, que xulo també. Aina. Jo amb la mà. Prefereixo escriure amb la mà perquè amb l'ordinador em torno una mica com boja, perquè si et pots equivocar molt fàcilment, pressionant una tecla que no és, oblidant l'espai, jo prefereixo escriure amb el boli o amb el llapis i així puc borrar i tinc el meu temps. Jo amb el boli, amb el llapis. Per què? Perquè no se n'estan les tecles i em torno boig. Eiden, Que la toco con todas las cosas. te agrada també, no? És que jo ja sabia que tu eres muy tecnológico, eh? A veure, ensenya'ns com escrius tu amb l'ordinador, a veure com ho faries. Amb tots els dits. Hola, molt bé! Sabeu que hi ha persones adultes que vas a la seva oficina o al metge, per exemple, i fan així? Amb 2 dits? És el que jo faig. Sí, jo. Amb 2 És dits. que em poso no és on està la tecla i em poso a buscar la tecla i em poso a mirar la tecla de la línia i... Per això s'ha de fer un curset de mecanografia. Adriel, explica'ns tu què t'agrada més escriure. Amb la mà, Sí? perquè amb l'ordinador m'alio. És una No mica... puc fer-ho. Quan sigueu grans segurament haureu d'escriure molt amb l'ordinador. Sí, perquè tenim que fer el WhatsApp i els correus electrònics. I tu, Núria? Jo amb les dues coses, però clar, encara utilitzo molt el llapis i el boli i el paper. Per casa tinc llibretes de 1000 tipus i els faig servir molt, sí. A l'hora de voler-ho endreçar una miqueta, Sí. doncs ho faig més amb l'ordinador, a la tableta, va però més si bé. no... I si t'equivoques no has d'esborrar amb una goma, sinó que... Sí. I ho trobes més fàcilment que el paper a vegades, no saps en quina llibreta o en quin Clar. lloc ho has fet, però... Ara les dues us vull coses. fer una pregunta a tots. A veure, per què és important saber escriure bé? Per què és necessari escriure? Aina? Per les redaccions, per la vida en general, per al col·le, per la llista de la compra, per exemple, perquè si tu has d'escriure, per exemple, la llista de regals, com ha dit abans, no me'n recordo el nom, com el deies? Adriel. Com ha dit abans l'Adriel, pues, tens que saber-la escriure bé per després donar-li als reis, que ja sàpiguen escriure, o als teus pares, perquè et comprin els regals que vulguis pel teu cumple. Víctor. Tens que escriure bé perquè els altres t'entenguin. Punt important. Adriel, al micro. Jo parlo mateix que el Víctor i perquè tu també tens que entendre-ho. A tu mateix, clar. Perquè imagina't que escrius una cosa per recordar-la i després la veus i no entens res. Això us passa moltes vegades, que de vegades li doneu al mestre un conte, una redacció i diu, vinga, ara l'has de llegir. I quan us poseu a llegir-la hi ha paraules que dieu, què és això que he escrit? No us ha passat mai això? Pues jo el que passa és que m'invento la paraula. L'Eidan no ens diu res d'això, no ens vols dir res? Sí. A veure, explica. Que per mi és important escriure bé per si un dia estàs mal de la garganta i no pots hablar, Ullo. per escriure.
Ostres, és veritat, hi ha gent que no pot parlar. Y tiene que hacerlo escribiendo. Toma ya. Es que es genial este niño, ¿eh? Está en su mundo, però cuando habla, ¿eh? Bueno, i també coneixem a moltíssimes persones que no poden escriure. Hi ha persones que no es poden escriure. Això imagineu-vos gent que potser, sobretot la gent gran, molt gran, que potser no podien anar a l'escola. Hi ha nens en el món que no poden anar a l'escola i no saben escriure. És molt fort, això. Què penseu d'això, de la gent que no pot escriure? Que pobrets, perquè també l'escriptura és una cosa necessària, s'ha d'aprendre i pues, ho necessites per la vida. Cada cop menys persones, no, Núria, tenen aquest problema? Clar, en el nostre món cada cop hi ha més gent que sap escriure i que sap llegir, però poder no tenim encara en compte aquest món que encara en sabem poca cosa perquè el veiem molt lluny i tant de bo en quedes en poques, però tinc la sensació que encara hi ha bastanta gent. Sí. Imagineu-vos, hi ha països que no deixen anar les noies a anar a l'escola, sobretot a Afganistan, que ara diuen que no deixen anar. És molt terrible que no puguin escriure. Fixeu-vos els nens que estan a la guerra d'Ucraïna, que no poden anar a l'escola, no poden escriure tampoc. I també ens hem de recordar les persones que potser tenen alguna discapacitat, que no poden escriure amb les mans. És que és molt fort. Y encima hay gente que nace sin manos. Imagínate, I no poden escribir. I llavors, com escriuen aquestes persones? Con la boca, sí. Muy bien, escriben con la boca. I també hi ha persones que tenen malalties que no poden escriure amb les mans. No sé si us en recordeu d'un científic que estava en una cadira i no es podia moure, i només amb el moviment dels ulls, crec que era, o de la boca, o de la barbeta, clicava a uns botons i amb això ja escrivia, el Hopkins. Sí. I també hi ha algunes persones, sempre s'ha parlat més de dibuixar, però segur que, clar, si dibuixen, escriuen amb el peu, també. Amb el peu? Allà a la Rambla de Barcelona, no fa gaires dies, que vaig veure un senyor que estava dibuixant. Però si sabia dibuixar, doncs segur que sap escriure amb el peu, no? Per la dificultat que... Tenim moltíssima sort. Vinga, ara jo us diré tipus d'escrits i vosaltres haureu de dir quin nom tenen. Vale? Jo us donaré una endevinalla. A veure, quan escrivim com es fa un menjar, com se li diu aquell tipus? Recepta de cuina. Molt bé. Quan escrivim... Aixequem la mà, vale? Quan escrivim una història que surten animals i que els hi passen coses... Què és això? Et dono una pista. Una entrevista, un conte o una biografia? Un conte. Un conte. Quan volem vendre un producte, per exemple, imagineu-vos que fabriquem cotxes i volem que es vegi a les revistes o als carrers i escrivim cosetes sobre aquell cotxe. Allò com se li diu? Comença a parlar. Adriel? Anuncis? Sí senyor, molt bé! Un altre. Quan expliquem com és físicament una persona o un animal. És una... Descripció? Ole, Jolín, com lo sabe? Quan una persona parla amb una altra i escriu el que diu, el que fa les preguntes... Entrevista. Ole! Quan escrius la vida d'una persona, és una Biografia. Molt bé! M'estic quedant flipat, Quan escrivim una cosa que fa molta gràcia, molta gràcia, això és un... ¡Chiste! ¡Un chiste! ¿Qué le dice una manzana a otra manzana? ¿Qué le dice? ¡Nada! Evidentemente no le dice nada porque no habla. Qué bueno. Vale, pues... un altre. Quan escrivim a una persona que li volem explicar una cosa. Missatge. Un missatge o una... ¡Carta! ¡Carta! ¡Muy bien! Parece que no está, pero sí que está, ¿Cómo se llaman tus amigos? Que no me acuerdo. Gogi, Gogi, Kisi, Misi.
Coqui, moqui, a veure, dilo... Però dilo al micro, porfa. Huggy, Huggy, Kissy, Missy. Però tenen 4 noms. No. A veure, el blau com es diu? El blau, Hugue Hugue. Ah, vale. I l'altre, Kissy Missy. Ah, vale. A mi em recorda el monstruo de les galletes, Núria, no et recorda? Sí, Sí. Però més flaco i amb més mal rotllo. Y encima no come galleta, come humanos. Eso sí que da miedo, Se eh? come todo lo que ve. De més mal rotllo. Són les 10:25, ara d'aquí una estona passarem al conte que ens explicarà la nostra companya Esther, però abans escoltarem una miqueta aquesta cançó que la Núria ens ha recomanat. Núria, Les casualitats són les que... és el Miqui Núñez. Sí, jo com Mickey sé Mouse. que en el programa hi ha nens i nenes que els agrada molt el Miqui Núñez, i no sabia que avui vindria l'Aina, però sé que ho ha comentat vegades. Doncs aquesta cançó també ja l'han posat altres cops Sí, per altres temes, no? Però el títol Escriurem, no? Llavors, només pel títol de la cançó i el tema del programa, doncs penso que s'havia de posar. Somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil. Cantarem la nostra vida en un paper. Marxarem caminant per les estrelles i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Una cançó fantàstica del Miqui Núñez que ens serveix també per avui parlar amb la nostra companya Esther, que ens explicarà un conte molt xulo que es diu L'última carta. I és que ella és una especialista en els contes en el programa Rap 107.edu. Endavant, Esther. Bon dia a tothom i bon dissabte. Avui aquest tema dedicat a escriure i m'ha fet pensar en les cartes que escrivia jo quan era petita, quan coneixia algú, quan ens n'anàvem de vacances i escrivia potser alguna carta a alguna amiga per dir-li on estava. Tot això ha desaparegut, fent servir altres maneres de fer-ho, i he trobat un conte que va rebre un premi en el 2016, que és el 9è Premi Internacional de Compostela per als àlbums il·lustrats. Es titula L'última carta. Era l'últim dia de feina del senyor Costas, l'últim dia de ser l'únic carter de tota la illa. En aquella època no hi havia telèfon ni correu electrònic i totes les notícies viatjaven a peu amb el carter. Ser carter no era una tasca fàcil, la veritat. Algunes cartes havien d'arribar als llocs més llunyats de la illa i d'altres a destinacions potser més properes. Les bones notícies eren molt lleugeres i el senyor Costas podia dur-ne un centenar a l'hora. A tothom li agradaven les bones notícies. En canvi, a vegades les males notícies pesaven tant que encara que n'hi hagués només una, sempre es feia difícil de portar. Algunes cartes no eren cartes, sinó imatges, com les postals, que us he dit jo, de llocs, personatges... Era molt bonic, però la majoria només tenien lletres, que per molts avis que no havien pogut anar a l'escola era difícil d'entendre. Era difícil d'entendre perquè no els havien ensenyat a llegir. Penseu que vosaltres teniu molta sort, però la gent del poble també tenia molta sort perquè el senyor Costas els llegia en veu alta i així convertia les paraules escrites i ells hi posaven les imatges dels seus éssers estimats. De vegades havia de protegir les notícies que duia perquè a vegades també plovia i era difícil poder anar d'un lloc a l'altre. I ell ho anava fent sempre amb moltes ganes i podent anar a visitar a tota la gent del poble, tothom el coneixia. I totes aquelles persones eren indispensables, tant com els aliments. De vegades, perquè arribessin a la seva destinació en bones condicions, el senyor Costas tenia que córrer. I en aquell dia, però, resulta que després el senyor Costas duia també una notícia seva. Aquell dia era un dia especial. Era l'últim dia abans de jubilar-se. Tota la vida fent de carter i li havia arribat l'hora de jubilar-se. I clar,
com que coneixia a tota la gent del poble, perquè era un poble petit, volia donar la notícia d'un en un. Però hi va passar una cosa estranya. No trobava la gent. Va pensar que estrany, no hi ha ningú esperant a les cases. Com era costum, des de feia més de 50 anys tothom sempre estava a casa seva, qui més qui menys. Així que va haver de deixar totes les cartes per sota les portes que estaven tancades i no les va poder donar en mà com feia sempre. El seu últim dia de feina no estava sent com ell havia imaginat. Quan va acabar de repartir les cartes, va seure sota l'ombra d'un plataner, de l'últim poble de la seva ruta. Però resulta que aquell moment una fulla va caure de l'arbre. Va ballar un instant amb una lleugera brisa de la tarda i es va ficar a dins del sac de les cartes. Potser aquell era l'únic comiat de l'illa. Reservava per al carter. Vés a saber, no us ho perdeu. Va inclinar-se per veure la fulla i aleshores va trobar l'última carta dins de la saca. 50 anys de feina i no s'havia descuidat mai de portar les cartes en els seus destinataris. Era un sobre sense destinatari. Que estrany. Només hi apareixia una adreça, el nom d'una platja a l'altra punta de l'illa, on ja no hi havia ningú. Ho va trobar una mica estrany, però ell, com que era una persona molt seriosa, tot i que estava molt cansat, tenia que deixar la carta a la platja. I allà va anar perquè algú esperava aquella carta. Però no us ho perdeu. Així que es va posar en marxa per arribar a la seva destinació abans del capvespre, que es començava a fer fosc. De lluny va veure gent i va sentir veus i va sentir música. El que duia no era una carta, sinó una invitació. I no us ho perdeu. Sabeu per qui era aquella carta? Era per ell. Ell sempre repartint cartes. Aquella carta, tots els veïns de la illa li havien posat per ell, perquè anés a la seva acomiadament de jubilació. I tothom l'esperava amb música i content per poder-li dir que estaven molt orgullosos de la seva feina. I així va ser com el carter es va despedir de tots els veïns. Aquesta vegada li tocava descansar. Ja havia treballat molts i molts anys. Espero que us hagi agradat. Jo l'he trobat supermaco. Una abraçada per tots i totes i ens veiem la setmana que ve. Rap107.edu, els dissabtes de 10 a 11 del matí. Són les 10 i 32 minuts. Rap107.edu, en directe des de la ràdio de Parets, i un conte magnífic. Atenció que tenim un concurs important. Truqueu al 93 573 81 88. Si truqueu, us regalarem una llibreta del ràdio del Rap 107. Ja ho sabeu, truqueu-nos al 93 573 81 88. I si ens truqueu, us regalarem una llibreta del programa de ràdio. Del nostre programa, Rap107.edu. Molt bé! Doncs vinga, que comencem l'enquesta ràpida, que és una secció que ens encanta perquè preguntem de forma molt ràpida coses com, per exemple, caminar per parquet o caminar per maqueta. Començarem amb les preguntes per la Aina i acabarem per la Núria. Endavant! Primera pregunta. Dormir panxa en l'aire o dormir de costat? De costat. De costat. De costat. De costat. De costat. De costat. Escriure amb la tablet o escriure amb l'ordinador? Tablet. Ordinador. Tablet. Tablet. Ordinador. Tablet. No sé. Aganar la tablet. Patates fregides o patates al forn? Fregides. Fregides. Ninguna. Fregides. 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 Fer educació física o nedar a la piscina? Natació. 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 Educació física. Excavar un forat o tapar un forat? Excavar. Tapar. Las dos cosas. Tapar. Excavar. Tapar. Fang o plastilina? Plastelina. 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 Plastilina. Fang. Tomàquets cherry o tomàquets normals? Normals. Cherry. Ninguno. Ninguna. Cherries.
A l'hivern, xerri, i a l'estiu, normal i d'aquí de la comarca. De la Torre Maya, no? Sí. Caminar per parquet o caminar per maqueta? Parquet. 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 Maqueta. Parquet. Tocar un gos o tocar un gat? Per les meves experiències, gos. Gat. Dos. Gos. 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 Gos! Molt bé. Ei, un aplaudiment, molt fred! Ho has fet genial. Doncs mira, ara que estem parlant de mascotes, la nostra companya Lídia ens explicarà cosetes sobre les mascotes. I vosaltres aneu-vos preparant perquè us toca l'enquesta ràpida. Ai, no, l'enquesta ràpida no. Ai, perdó. Què ens tocava ara? Som Espera. locutors. Som locutors! Ens toca la part de som locutors i locutores i en aquesta part heu d'enrotllar-vos molt, heu d'explicar moltes coses. Abans, Aina, torna a recordar el nostre telèfon. 93 573 81 88. Vinga, qui ens truqui, doncs parlarà una miqueta amb nosaltres en directe i a més li regalarem una llibreta. Va, si ens truca! Va, que és molt xulo això de trucar en directe a la ràdio. Anem a escoltar la nostra companya Lídia, que ens explicarà cosetes sobre les mascotes. Bon dia. I escriure. El dia més maco que fa avui. Jo aquest matí ja he anat a caminar pels voltants de Gallecs i és fantàstic gaudir de la natura. Bueno, aquesta setmana parlarem d'escriure. Jo quan era molt jove m'agradava escriure molt. Tenia una part poètica i m'agradava. Tinc encara quaderns guardats de coses que escrivia, m'inspirava. M'agradava molt i m'agrada molt escriure. El que passa que ara tinc poc temps, però bueno, m'agrada molt escriure. Perquè amb un paper podem explicar o deixar imprès els sentiments, el que sentim. És molt important l'escriptura i també m'agrada molt llegir. Això ho faig més, llegir, m'agrada molt. Envers els animals, ells no cal que escriguin. Ells amb una mirada ens ho diuen tot. Ens expliquen com estan, què senten, aquelles mirades d'amor que ens donen, a canvi de cuidar-los i estimar-los moltíssim. Ara, en l'època aquesta que ja tenim, vigileu amb les altes temperatures del migdia. Sobretot, com sempre dic, soc molt pesada, ho sé, però canvieu els bols d'aigua. Les aigües tenen que estar netes i aigua fresca. Si sortiu al migdia amb ells, que siguin passejos curts, perquè ells poden patir un cop de calor. I a partir d'ara, fins més endavant, tindrem èpoques complicades per sortir a passejar amb els gossos, sobretot. Cuideu-los molt, que ells donaran tot per nosaltres. I que passeu molt bona setmana, que gaudiu d'aquest bon cap de setmana i fins la propera. Petonets! Moltíssimes gràcies, Lídia. I les teves paraules sempre són sàvies. I ara que comença la calor, les mascotes ho comencen a passar una mica malament. Jo no sé si teniu mascotes. Adriel, tens mascotes, tu? No. No, ni un gos ni un gat. Deu ser de les poques persones avui en dia que no tenen mascota, perquè tothom té mascotes. Abans tenia un hàmster, però se va morir. Clar, els hàmsters és que viuen poc. El nostre company Aiden tiene una granja, ¿no? Tengo 1 millón de animales. 1 millón, pero de verdad, de verdad. ¿Tú, Víctor? Seguro que alguien quiere regalar. Lo que puedo regalar a alguien o no. Víctor, no? No. T'agradaria, per això? Sí. El què? Què t'agradaria? Un gat. Els gats són molt independents, I no donen molta feina, Yo le regalaré uno de mi casa, ya está. Quants gats tens, tu? 7. 7 gatos. I te'n recordes dels seus noms? Batman, Robin, Nook. Batman, Robin, Nook. Llevas 3. El gato misterioso. ¿Otro tiene un nombre que se llama gato misterioso? Es que no es misterioso para mi casa. A ver, que le quedan 3. Està fent memòria, Aina, ¿tú mascotas? Sí, una tortuga y un periquito. Ah, solo tengo 4. Molt bé. Núria, tu mascotes no? No en tinc cap, no. Vinga, que ens anem ara a una secció molt interessant, que és la secció Som locutors i locutores, a la qual
els adults ens callem i els que parlen són els nens i les nenes del programa perquè tenen moltes ganes de xerrar, com sempre. Dejamos elegirnos un momentito, como siempre. Sí? Vinga, comença la secció Som locutors i locutores. Pues jo ara us faré una mica de propaganda que m'he preparat. Vinga. La festa de les bruixes es fa a Cabrera de Mar, al Maresme, el cap de setmana del 7 i 8 de maig. Fa 13 anys que es va començar a celebrar gràcies a l'entitat dels Diables, Social dels Diables, a Girona, Temps de Flors, del 7 al 15 de maig del 2022. El Saló del Còmic, Barcelona, se celebrarà al Saló del Còmic de Barcelona, o d'altre cop, i se celebrarà el 40 aniversari. I el dia no el sé perquè no ho posa. Si voleu més informació, aneu a socpetit.cat. Ai, anava a parlar. Perdó, no puc parlar. Hola, què fareu? Què heu fet a les escoles per la setmana de la família? Una excursió super divertida, uau, ha sigut genial. Hem anat a una granja, però no hem anat a veure animals, sinó plantes. Jo he fet els Balls de Montserrat fa uns dies i m'ho vaig passar molt bé, però no vaig poder acabar-ho. Els balls, perquè em feia mal la panxa. Nosaltres farem un vídeo amb la nostra família fent experiments. Encara no ho sé. Es suposa que farem un experiment de fer sabó. Nosaltres també vam fer el divendres de jocs, però no era perquè fos la setmana de la família, sinó simplement perquè ho anàvem a fer a la festa de Montserrat, però no vam tenir temps. Llavors ho vam fer com a extra l'altre dia, o sigui, el divendres. Sabeu que avui per la tarda el CAU a Can Butxosa farà jocs? No ho sé. Jo no tinc ni idea perquè no vaig al CAU, però a Can Butxosa sí que vaig, però no vaig els dissabtes, mai. Jo vaig a bàsquet els dilluns i els divendres i a vegades faig partits, a vegades faig 5, a vegades faig 3, a vegades faig 4. Què li gusta més, llegir o comptar? Doncs jo soc més de lletres que de números. Lletres. Llegir. Números. Què preferiu? Escriure una història o llegir-la? Escriure. Escriure. Llegir-la. Jo escriure-la. Què preferiu? Un llibre que sigui gordo però amb molts dibuixos o un llibre fi però amb poca lletra? O sigui, amb molta lletra. Un llibre gordo. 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 Jo crec que està molt bé, Un aplaudiment per a aquesta secció. No és fàcil, però ho fan molt bé. Núria, no és fàcil. Molt bé. Ara que ens han parlat de còmics, us agraden els còmics a vosaltres? Sí. De què us agraden els còmics? Sí.
a mi m'agraden els còmics d'adults, no? Que hi ha històries d'història o d'invents que estan fetes en format còmic i m'agraden molt. Tu? Jo m'estic llegint ara un còmic de dos detectives que són dracs. Jo tinc un munt de còmics que són del Zipi Zape. Oh, aquests me'ls llegia jo, Jo no sóc molt de còmics, prefereixo llibres. A mí me gustan los cómics que vienen con juguete. Eso també, no? Núria, tu t'agraden els còmics? A veure, jo quan era petita i joveneta m'agradaven molt això quan ha dit Zipizape i bueno, tots els TVOs que dèiem en aquella època m'agradaven molt. Amb els anys ja no tant, i tot i que a casa en tenim molts, perquè el meu fill va haver una època que volia ser dibuixant de còmics i anàvem a això al Saló del Còmic i tot, i al meu home també li agraden, per tant en tenim molts, no? Però no és un gènere que em tiri gaire, no. Pues a mi no m'agrada llegir-los, però crear-los sí, perquè se'm dona bé dibuixar, se'm dona bé escriure, pues junt és un còmic i se'm dona bé. Jo trobo que és important remarcar que els còmics són fantàstics i que la data que deies, Aina, és el 6, 7 i 8 de maig, és a dir, aquest cap de setmana, És que no ho he vist. El Saló del Còmic, a qui li agradi, no és el Saló del Manga, és el Saló del Còmic. Superguai. Doncs vinga, que anem a parlar una miqueta de cultura amb la Núria. Cultura i Núria sempre van lligats, explica'ns una miqueta. Mira, si voleu començo pel final pel que dèieu del Saló del Còmic, que també ho tenia una mica apuntat, de dir-vos doncs, que jo que això que sí que hi havia anat vegades amb el meu fill quan era com vosaltres i s'ho passava superbé perquè, bueno, suposo que amb els anys encara millorant molt més i ara que després de la pandèmia es torna a fer, ha de ser una passada. Que sapigueu doncs, que hi ha l'edició del còmic Kids per a infants, que hi ha tallers, que es poden fer xapes, que es poden pintar cares, que a més hi ha una comiteca que explicaran contes, etc. Vale? I tot l'altre ja ho heu anat dient. I la part que té a veure aquí amb parets, doncs aquesta setmana sí que tenim espectacle de rialles, o sigui que es pot anar al Saló del Còmic aquesta tarda, es pot anar demà al dematí aprofitant el sol i a la tarda a les 6 a rialles. A Can Rajolers a les 6 de la tarda que fan un espectacle que es diu Lumière. Lumière a mi em recorda doncs, que va ser un dels inventors del cinema, uns germans que es deien Lumière, no? Bueno, doncs aquesta obra la fa la companyia Chema Muñoz, que és l'actor que ho fa, i és un espectacle que barreja la màgia, l'humor gestual i el clown, el fer de pallasso, ¿vale? I segur que us agradarà molt, perquè jo no l'he vist, però he vist imatges i m'ha semblat que podia ser molt xulo. Penseu que és un personatge que està esperant el tren, aquest tren no arriba, com a vegades mos passa aquí a nosaltres amb la Renfe, però no és la Renfe, i què passa? Doncs que fa volar la seva imaginació, el públic també va imaginant, no? I al final doncs, acabem passant-nos-ho bé, ens fa riure, ens sorprèn, i segur que, ja ho dic, us ho passareu molt bé. O sigui que demà a les 6, espectacle de rialles a Can Rajoler, i a veure si hi aneu, ¿vale? Doncs aquesta és la música de l'espectacle de rialles. I hem de dir que a aquest espectacle tenim 2 entrades que sortejarem d'aquí una estona amb els nostres locutors de ràdio. Però són entrades dobles o són una entrada per cada un? 2 entrades. Nosaltres sortejarem un pack de 2. A qui li toqui seran 2 entrades per anar a veure aquest espectacle de Lumière el dia 8 de maig, és a dir, demà a les 6 de la tarda. Tenim 4 números. Aina, número 1, número 2, Víctor, número 3, Aiden, i número 4, Adriel. I el que sí que farem ara és el nostre concurs, perquè sense concurs no hi ha premis. Anem al nostre concurs del Rap 107.edu. Atenció, que el nostre concurs té de tot avui. Tenim endevinalles, cançons, sons, pel·lícules... Vinga, comencem amb la primera endevinalla. A veure, visc al mar sense ser peix i jugar sempre em deleix. Tot i que músic no sóc jo, dono un do molt fi. Torno a repetir. Visc al mar, és a dir, és un animal que viu al mar, sense ser peix, però no és un peix, però viu al mar.
i jugar sempre em deleix. És a dir, és un animal que viu al mar i li agrada jugar. Tot i que músic no sóc jo, no és músic, però fa algun so. Diu, dono un do molt fi. I us està donant la pista. Jo me'l sé! A veure, Dofí! Dofí, a veure, torno a repetir. Visc al mar sense ser peix i jugar sempre em deleix. Tot i que músic no sóc jo, dono un do molt fi. Un do molt fi. Què és? Al micro, por favor. Dofí. Dofí. És un dofí, és un dofí! Molt bé. La segona, a veure, quin so serà aquest? A veure, escolteu, a veure quin so és... Algú escrivint. Amb què està escrivint? Amb llavis. No? Amb boli? Amb boli! Però podria ser llapis també, perquè s'escolta molt bé. Tot i que aquí ens diuen que és amb llapis. Vale. Molt bé, ja portem 2. Vale. Ara us posaré una cançó i ens heu de dir quins cantants són aquests. Aquests cantants actuaran la setmana que ve a Barcelona. Són famosos? Són molt famosos, jo crec que els coneixeu. Us posaré un trosset només. Prepara... Tu ja saps qui són? No, però... Digues. Són més d'un o és un? Són 2. I són 2 germans. Escolteu, A veure. Ni idea? Ni idea. Yo soy un pájaro y tú la No he escoltat en mi vida això. No. ¿Estopa mismo? Sí. Estopa? Yo nunca miento por la mañana. Són els Estopa, molt bé! Ahora, yo no soy malo. Com ho sabies que eren Estopa? A voleo. Voleo. I també perquè és un grup que em sé molt perquè pues, són familiars de la meva àvia, llavors pues... Són famílies de la teva àvia? Sí. Hola! Pues jo els aniré a veure la setmana que ve. En concert, clar. No els coneixeu vosaltres, els Estopa? No? No ho sé. Aquella de... Por la raja de tu falda... ¿No? Estos niños no... No. Però també ho sabia perquè és una mica l'estil d'Estopa, aquest tipus de cançó. Aquesta cançó, Vale, vinga, va, ara una més fàcil, va. Un problema de mates, a veure com ho tenim. A mi m'encanten les mates. Sí, que ha dit que sóc de lletres. En un calaix hi ha 8 mocadors. En Mingo n'agafa 3. Mingo. La Magda n'agafa 2. I en Casimir agafa 1. Aixeca't la mà, Quants mocadors queden al calaix? Torna a repetir. En un calaix hi ha 8 mocadors. En Mingo agafa 3. La Magda 2 i en Casimir 1. Quants mocadors queden al calaix? Vinga, s'accepten respostes. Torna a repetir. Hi havia 8, però agafen 3, agafen 2 i agafen 1 més. Mira, hi havia 8. Mira, Eiden, hi havia 8. Agafen 3. Agafen 2. Agafen 1. Quants queden? Oh! Adriel. 2. Pues lo siento, pero es... 2! Molt bé! Ai, us hauria de posar més problemes de mates. No us posen problemes de mates en el col·le? Sí. No. Un montón. No. I molt avorrits. Vale, ara és una pregunta de curiositats del món. A veure si la sabeu. Ai. ¿Dónde puedes encontrar pingüinos? ¿En el polo norte o en el polo sur? A ver, Aina. Sur. Polo sur. ¿Tú, Víctor? Sur. Polo sur. Norte. Polo norte. Polo sur. Polo sur. Pues la respuesta correcta es en el polo sur. Tot i que en el polo norte jo crec que no n'hi ha cap. No. Sí, hay. Hay muy pocos. No hay. Sí, hay muy pocos. A lo mejor hay uno. Jo crec que no, I potser hi ha algun zoo que estigui a prop del polo norte, però no,
Vale, i ara, una pel·lícula. A veure quina pel·lícula diríeu... És famosa. És molt famosa. A veure Vale. quina pel·lícula és. Escolteu. Escolteu. Frozen. Dile la verdad. Frozen! Espera, que us la poso des del principi. L'estrenen aquest cap de setmana. Todas las noches tengo el mismo sueño. Y entonces... empieza la pesadilla. És un personatge Marvel. Fa màgia amb les mans. No puedes controlarlo todo, Strange. Spiderman. Spiderman. Pues no, perquè fa màgia amb les mans. És el doctor Doctor Strange. Si us ho ha dit, us ho diu aquí, mira. Ja, però és que jo no sé de superherois i com que han dit Spiderman pensava que era algú Escolteu dolent de Spiderman. ara. Nuestro mundo. Escolteu. No puedes controlarlo todo, Strange. No puedes controlarlo todo, Strange. A veure, jo no tinc ni idea de superherois. Si ha Com que dit no? Spiderman potser és perquè és algun dolent de Spiderman, Strange aquest. Ay, La nueva de Spider-Man que pero díselo al No, micrófono. esa es la... Al micrófono, por favor. Que ha salido la nueva peli con él. Ah, el Spiderman también, ¿eh? Sí, la nueva peli ya ha salido. Ah, vale. Con... La tenéis que ver. ¿Tú la has visto, la de Spiderman? Sí, no voy a hacer ningún spoiler. La de No Way Home, ¿no? Aquí està. Tu també l'has vist? Sí, al cine. Quedará en... Llavors no fem cap spoiler, Pero eh? no está en Disney. No està en Disney? Está en la Xbox. Està a l'Xbox? Yo la tengo. Y puedo ver Netflix. Molt bé. Pues, chicos, heu encertat totes les preguntes, llavors el que farem serà el sorteig. del No, nostre totes programa. no. Ah, bueno, sí, l'última sí, he dit Sí. jo Strange. Bueno, l'última així, eh? Bueno, doncs acabem el programa dedicat avui a l'escriptura. Hem escrit una nova història en el programa Rap sense Punedo. Avui és el programa número 25 de la temporada. Ja ens queda poquet perquè quan acabi el col·le acabarem el nostre programa. Així que l'altre dia vam fer una festa a la plaça de la Vila que vosaltres vau venir. Va ploure, va fer un dia així regulón. Però bueno, us va agradar l'experiència d'estar allà a la plaça? Les entrevistes sí, no de mullar-me 4 vegades no. A tu, Víctor, et va agradar? Ya aún me acuerdo. A l'Adriel no hi va ser, Vam fer un programa en directe el dia de Sant Jordi, va ser molt xulo. Bueno, Núria, com ha anat la teva reincorporació presencial al programa? Molt bé, Millor que està... Normalment sempre escolto el programa, Sí? no? I a part de les intervencions, però clar, l'escolto des de casa o des del cotxe, no? I clar, ser aquí amb tots els protagonistes m'agrada molt. És millor en directe. Sí. Vale, doncs anem a veure el sorteig. Tenim 4 números que ja hem dit i és un sorteig de 2 entrades per... que quiero hacer lo de una cosita. ¿Eso para que te dé buena suerte? No. Vale. Ahora voy a cruzar los dedos. Vale, a veure, quin número és? Són 4 números. Oh, quin número és aquest? Quin és? El 1. No, 4. és el 4. Aquí té el número 4. Adriel, un aplaudiment a l'Adriel. Avui l'Adriel s'emporta, atenció, 2 entrades per anar demà a Rialles. Mireu, l'altre era el 2, l'altre era el 3 i l'altre era el número... Pichi. 1. El número 1. Per tant, Adriel, eres el vencedor. ¿Cómo te sientes después de haber ganado estas entradas, Adriel? Bien. Solamente bien. Muy bien. Aunque sea la primera vez que vengo al programa este año. Y esperemos que no sea la última. Que vengas más No, voy veces. a volver con mi hermano. Eso, ¿eh? Un día voy a venir con mi hermana. A ver si es verdad. Dile que venga. Núria, moltíssimes gràcies per haver vingut al programa. A vosaltres. Ens tornem a trobar un altre dia. Aina. Adéu. Adeu. Víctor. Adeu. Adeu, gràcies. Adiós. Adiós, dile adiós a tus mascotas.
de mi parte. Adiós. Adriel, moltes gràcies. Adeu. I nosaltres ens tornem a trobar el proper dissabte a Rap107.edu. Adéu-siau, bon dia! Adéu, bon dia! Adéu!